Helena Longares és coordinadora de l'ESCAT, el grup de lesbianes de la coordinadora que al desembre va celebrar les jornades de visibilitat lèsbica per tal d'abordar les necessitats d'aquest col·lectiu. En aquesta entrevista ens parla de l'activitat del grup, de les conclusions de les jornades i dels projectes de cara a l'any vinent i de les reivindicacions que encara queden pendents del col·lectiu lèsbic. El 14 i 15 de desembre, des de l'ESCAT, vau organitzar unes jornades. Explica'ns una mica quins temes vau abordar, quin era el motiu de les jornades i bueno, com van anar aquestes jornades. Vale. Enguany, bé, jo fa 2 mesos només que estic com a coordinadora i aleshores vaig aprofitar les jornades en primer lloc el divendres per fer un taller participatiu on valoràvem tot allò que s'havia fet durant l'any i on vèiem quines necessitats teníem actualment i sobretot a través de la crisi si s'havien manifestat algunes necessitats noves o agreujat algunes que ja existien i veure cap a on una mica també volíem anar. Després dissabte es va parlar una mica d'emprenedoria, sobretot de dones que tenen un mercat de dones lesbianes. L'emprenedoria actualment dins la crisi s'està treballant molt i hi ha molta gent que pren iniciatives d'aquest estil, ja sigui social, ja sigui econòmica o empresarial, per tal de tirar endavant. I moltes d'aquestes dones és una de les opcions que han decidit tirar endavant i volien veure com funcionava, etcètera, etcètera. D'altra banda, també, el tema de l'emprenedoria per dones i més per lesbianes té una sèrie de casuístiques i de situacions determinades, sobretot en el tema de l'oci nocturn, que els locals van variant molt, etcètera, i volien veure una mica què passava en aquest sentit i en aquest àmbit i que ens expliquessin les seves experiències, sobretot. Té alguna dificultat afegida ser emprenedora, dona i lesbiana? I quines són les iniciatives en concret, fes-nos 5 cèntims, de quines iniciatives es van explicar i més o menys com es van comentar? Doncs van venir una revista que fa poc ha sorgit, que és la revista Macles, que és feta i és dirigida a dones lesbianes de parla hispana, però té origen aquí a Barcelona. Després va venir la persona que du el blog de Masquelés, que és un blog que fa no arriba un any que existeix i que ha tingut molt d'èxit en molt poc temps, entre d'altres coses perquè el que fa és ajuntar tota una sèrie d'informació que estava molt disseminada. I finalment vam tenir també la directora de Colors Club, és un club que, bueno, nocturn que ha sorgit fa poc i que una de les característiques que tenen és que procuren fer treball en xarxa. Demanen col·laboracions externes d'altres dones que es dediquin a temes d'emprenedoria amb dones, des de fent exposicions fins a ajudant d'alguna manera que es coneixi el seu producte, etc., aprofitant també el seu espai. No? En aquest cas, bueno, en els casos de l'oci nocturn, una de les situacions que es dona és que els locals obren i tanquen o es canvien de local molt sovint. És molt inestable, entre d'altres coses perquè som dones. Som dones, tenim una situació al mercat de treball més precària, amb un salari inferior, amb una sèrie de desavantatges com és el sostre de vidre, i etc. I això fa que el nostre poder adquisitiu sigui més baix i per tant durant una època es poden sostenir, però arriba un punt que no són sostenibles i que, per tant, o canvien de local això, o han de tancar directament. No? El tema de la Masquelés el que fa és això, unificar tot l'oci que es fa, nocturn i diurn, en un sol bloc, que això és molt potent per nosaltres, perquè el que acabaves tenint era 1.000 informacions de llocs diferents, fins i tot sense saber on estava el lloc, i aleshores el fet de poder-ho juntar tot en un mateix bloc ha tingut molt d'èxit precisament per això, perquè era una cosa que ens mancava i que era molt difícil de trobar-ho. I com a tema, específicament, a banda de l'oci nocturn, com a tema d'emprenedoria, quines dificultats? També m'havies comentat abans que la jornada havíeu fet un taller sobre necessitats noves o que s'havien pogut agreujar arran de la crisi. I lligant-ho també amb la de l'emprenedoria, quines són aquestes, si em vau detectar, de noves dificultats o que s'hagin agreujat o les dificultats de l'emprenedoria? Bé, un dels temes comuns en tot l'espectre lèsbic és el tema de la visibilitat.
si no ets visible, no fas oci de cap tipus, no consumeixes, i si no són coneguts tampoc l'emprenedoria dins de dones, etc., no el consumeixes i per tant no pots sobreviure. Vull dir, un dels temes potser essencials és el tema de la visibilitat, que encara ara continua sent un tema i que amb la crisi sí que pot agreujar-se. El tema del mercat de treball està molt complicat, trobar feina directament o no perdre-la, i el fet de ser lesbiana pot ser un hàndicap en molts espais. Tant dir-ho com no dir-ho, com la vida que portes, etc. etc. Continuen havent casos de discriminació en el lloc de treball, i ara més que mai el fet de perdre un lloc de treball no és afegeix dificultats a una situació ja difícil de per si. Aleshores, tot això, clar, és el mateix paraigües de la visibilitat o no, no? Les persones que vulguin col·laborar amb l'ESCAT i vulguin venir, quan vinguin aquí, en què es poden trobar, amb què poden col·laborar, quines activitats, quines accions es volen desenvolupar de cara al 2013? L'ESCAT com a tal és un grup que pertany a la coordinadora de lesbianes, gais, bisexuals i transsexuals i bisexuals de Catalunya. Aleshores, tots els serveis que fa la coordinadora, òbviament, també són per totes les dones que vulguin participar a l'ESCAT. Dins d'aquest gruix, així, una mica per sobre, hi ha la informació i acollida, és a dir, que pots venir presencialment i el voluntariat t'atendrà i parlarà amb tu per veure com es pot encaixar tot. Després tens el 900 Rosa, que és com una de les accions així més destacades de la coordinadora. Després està la prova VIH de gais positius, així les més importants. Aleshores, a part de totes aquestes que es puguin donar a la coordinadora, pots, per començar, doncs el voluntariat del 900 és una bona manera de començar, es fan dos a l'any, i per tant, dues formacions a l'any, vull dir, i per tant és una manera d'iniciar-se, no? A part d'això, hem començat a treballar, arrel de les jornades, en objectius que volem treballar, i hem decidit trobar-nos al gener un dia per parlar d'aquelles coses que van sorgir de les jornades i a partir d'aquí treballar en com les volem dur a terme. Van sorgir algunes idees, sobretot en termes de visibilitat i després va sortir altres temes com salut sexual i sexualitat en general, o innovació en les activitats, que es facin d'una altra manera, que es comenci a treballar d'una altra manera, etc. I tot això ho volem parlar a una propera reunió, on ens trobarem aquelles que puguem. Òbviament, no tothom pot participar de la mateixa manera. Tot això es fa des de Barcelona i, per tant, no tothom pot participar de la mateixa manera, però una de les coses que volem potenciar és el tema de que es pugui participar de totes les maneres possibles. És a dir, si tu pots venir només a l'activitat o pots venir a dues activitats l'any o pots participar d'una altra manera que no sigui tan contínua, òbviament, amb això és el que volem potenciar. Després, com a valoració del que s'ha aconseguit fins ara, diguem, en el moviment LGTB, com ho valoreu, bueno, com ho valoreu des de l'entitat, i després també m'agradaria preguntar-te específicament sobre quina és la situació actual diguem, de la part de lesbiana, del moviment lèsbic a Catalunya, quina valoració fas també de la situació actual? Bé, en els darrers 30 anys s'han aconseguit moltíssimes coses. Una de les principals, fa poc el TC decidia que el matrimoni no era inconstitucional i per tant dona molta seguretat a moltes famílies que fa molt de temps que es van crear. Sobretot s'ha treballat molt amb la visibilització, encara que jo insisteixi en aquest tema, el treball que s'ha fet fins ara és molt impressionant i molt important. Temes de discriminació també s'han treballat molt, tot i que queda coses per fer, però, òbviament, tota la feina que està feta ens ha facilitat moltes coses i ens deixa una bona xarxa per poder continuar treballant. Després... Pel que fa al moviment lèsbic, quina és la situació actual a Catalunya?
quines són les mancances i quines són les fortaleses que pot tindre i quina és la perspectiva que té de futur el moviment lèsbic? A veure, bé, jo només, és això, porto només 2 mesos com a coordinadora, vull dir que també és bastant limitat, però una de les problemàtiques en qualsevol activisme relacionat amb dones és sempre l'activisme en si. Per les dones és un afegit de dificultat per diversos motius i per tant dins del moviment lèsbic... Sí, si vols, explica els motius perquè els espectadors puguen, si pots explicar-los, perquè els espectadors es facin conscients de quins són els motius que porten a aquesta situació. Bé, hi ha casuístiques diverses, no? Però sobretot en general tornem una miqueta al mateix de sempre. No? El fet de ser activista ja triplica la presència en una vida quotidiana. Ja no només estàs a nivell de la teva vida personal, si tens família, si tens persones a càrrec, ja siguin grans o petites, si tens una feina, si a sobre li afegeixes l'activisme és complicat. Després, per a moltes dones l'accés al que anomenem l'esfera pública d'alguna manera és més complicada també perquè bàsicament és un món dominat més per homes que no pas per dones i per tant això sempre fa de barrera i impedeix molt també els mateixos funcionaments dificulten potser la participació de moltes dones, tan senzill com temes d'horaris, temes d'organització, de planificació. Per això també comentava que entenem que estem a Barcelona, que entenem que és difícil i que per tant que participin és sempre important, sigui com sigui la manera de participar. Quines necessitats i quins reptes de cara al futur té el moviment lèsbic a Catalunya o fins i tot a nivell espanyol o internacional, vaja, com vulguis fer? Bé, jo crec que una de les oportunitats que tenim, estem una mica disseminades, tenim molts tampoc, però tenim diversos grups, tenim diversa gent que treballa en aquest sentit, des de diversos àmbits, aspectes, etc etc. I una xarxa on puguem desenvolupar un treball en comú i un suport mutu, crec que és important per tirar endavant. Sobretot temes com acaba sent el de la visibilitat que acaba condicionant a tota la resta. Després, altres temes que queden una mica penjats, el tema de la sexualitat femenina i de dones que tenen sexe amb dones, segueix estant molt invisibilitzat. Tu quan vas al metge encara li has de dir no soy hetero, tracta'm d'una altra manera, i ells no tenen tampoc recursos per dir-te com millorar la teva sexualitat o com conviure amb ella, etc etc. I no només pel que fa a sexualitat, sinó tot el tema de salut en dones, comença a haver-hi informacions on es veu certa prevalença d'algunes malalties entre dones lesbianes que entre la resta de la població potser no és tan acusada i ningú no ho diu, no es veu, el metge tampoc no t'informa, vull dir que hi ha tota una sèrie de treball a fer en aquest sentit, que crec que és molt important i que ens ajudarà i que ens pot ajudar molt. Després, un dels temes comuns, i sobretot que s'està treballant molt a Catalunya, i comuns vull dir per totes les lletres que integrem al col·lectiu, és el tema de la llei contra l'homofòbia. La lesbofòbia, la bifòbia, la transfòbia, etc. No? Crec que és un tema molt important que ja toca que comencem a treballar i que s'està treballant molt des de totes les entitats per poder-ho dur a terme. Després també en aquest sentit anava a preguntar-te, a nivell de moviment LGTB, de forma diguem genèrica o general, hi ha una sèrie de temes que s'estan posant sobre la taula com a importants, entre ells el de la llei contra l'homofòbia, també el de posar especial èmfasi en la lluita contra la transfòbia. S'està donant molta importància a això i si no tinc mal entès, bueno, una mica també el bullying homofòbic i també una manera de treballar, com a mínim aquí a Catalunya, de manera unitària i en xarxa. Com valores tot això i quin és el...? Des d'aquí, des de la coordinadora i com a grup que pertanyem a la coordinadora, s'està començant un projecte de plataforma d'entitats LGTB catalanes que crec que pot
aportar moltíssim en tots aquests temes, en tots els que has dit, de fet, perquè una de les forces és que és la unitat davant de temes tan claus com és el tema del bullying, com és el tema de la llei contra l'homofòbia, que van molt de la mà, i el tema de la transfòbia, que també deies. Crec que és important aprofitant també aquesta situació, es pot tirar endavant projectes d'unitat que facin que fem un front comú davant de coses tan grans com aquestes, no? I després, bueno, no sé si heu treballat el tema, pel que fa al tema del bullying o de la discriminació, de la lesbifòbia, hi ha alguna diferència respecte a quan afecta a homes? És a dir, el bullying, quan afecta a dones en els instituts, té alguna especificitat o es produeix igual que altres casos? Perquè, de fet, moltes vegades els casos que solen aparèixer en mitjans, tampoc he fet una estadística, però el que em ve al cap són nois, són gais. Hi ha alguna particularitat? El problema és precisament que s'amaguen més? Doncs en aquest sentit no hem pogut treballar-hi massa, però sí que és cert que la majoria de temes que es poden acollir en el moment de parlar de bullying són nois. No m'hi vull ficar-hi massa perquè no conec massa el tema, però sí que és cert que probablement la manera de fer bullying sigui diferent. Els casos que recordo de bullying a noies lesbianes normalment es fan des d'altres noies. I aleshores pot ser que canviï la manera de fer-ho i moltes situacions, per tant. Recentment, en la sentència del Tribunal Constitucional, com abans has indicat, i és un pas endavant molt important per al col·lectiu LGTB, però hi ha alguna situació des del col·lectiu de lesbianes que no empare, que no estigui inclòs dins d'aquesta nova legislació que vull que reivindicar? Bé, l'altre dia va sortir un cas en concret a un diari on una parella havia a través d'un amic, s'havia inseminat per tenir un fill, i ara l'amic, anys després, demana la paternitat perquè és el pare biològic. Tot això queda molt desemparat en general, quan el que fa família, és a dir, sí, tenim una llei del matrimoni, però si no estàs dintre d'aquest matrimoni com a institució, poder sobreviure com a família o sobreviure, o poder enfrontar-se segons quines situacions a la llarga, es pot complicar. Això és diferent si la parella és heterosexual? Clar, tu pots tenir una parella sexual, pot tenir fills sense necessitat d'estar casada, perquè en el registre hi consten com a mare i com a pare, i per tant són mare i pare biològics. Tot aquest, el que envolta la resta de situacions que es puguin donar al voltant de famílies, queda molt desemparat. I després està el tema de la llei del tema de les inseminacions. Fins ara hi havia una llei bastant ambigua, però bé, hi havia una llei que deia que qualsevol persona en situació d'esterilitat podia accedir a una inseminació. Hi havia llocs que s'oferia el servei a lesbianes, perquè s'entén que no podem estar amb homes i que, per tant, no tenim aquesta opció, però hi havia comunitats autònomes, doncs, que no era així encara. Malgrat tot, sembla que tot això s'acabarà paralitzant i no es podrà continuar tenint aquest tipus d'iniciatives pel tema de la inseminació, i després en tot el tema de salut també, la llei del dret propi cos, que s'està canviant, etcètera, etcètera, tampoc ens beneficia precisament. Quina seria la vostra reivindicació? És a dir, com us agradaria que estigués regulat això des de la vostra entitat o des del moviment lèsbic? Bé, sobretot que es tinguessin en compte totes les situacions, és a dir, en molts casos el fet de la diversitat sexual no es contempla dins de gran part de la legislació, i el fet de tenir-ho en compte ja et pot aportar molt dins de qualsevol llei. Però si no es té en compte, t'estàs deixant en buit moltes situacions diferents que a la llarga es poden trobar moltes problemàtiques. En aquest cas, per exemple, que citaves que havia sortit al País,
les dues que feien, que exercien de mare no estaven reconegudes com a mare perquè una de les dues no era, diguem, no era la mare biològica. Biològica. És la situació que reclameu és que això canviés, si es reconegués també a la mare, que no és, diguem, biològica, també com a mare, i això es reconeix només si s'està casat. De fet, hi ha països que tenen legislació on es pot contemplar no només que elles dues són mares, sinó el fet de la intervenció d'una tercera persona en diferents graus, ja sigui com a referent, ja sigui com a tercer progenitor, vull dir, hi ha altres situacions, no les conec concretament, però sé que hi ha països que contemplen legislació en aquest sentit, que contemplen totes les opcions familiars possibles i aleshores no només estàs integrant diversitat sexual, sinó que estàs integrant diversitat familiar en general.